We go. One, two, three, four. En el seminari d'avui el que farem és estudiar el procés de planificació i control del vostre projecte empresarial. Primerament, el que us demanem és que definiu quina és la visió, la missió i els valors de la vostra empresa. La segona part important és definir en termes generals l'estratègia que portareu a terme en la vostra empresa o en el vostre projecte empresarial. Recordeu que bàsicament diferenciem en dos tipus d'estratègies, una que serà el lideratge en costos i l'altra que serà la diferenciació del producte, del servei o del bé que oferiu en el vostre projecte, en la vostra empresa. Finalment, el que us demanem també és que definiu quins són els objectius més immediats o principals definits com a fins concrets i diferenciables del vostre projecte empresarial. Una vegada hàgiu fet aquest procés, visió, missió, estratègia i objectius, definiu també quines són les polítiques bàsiques en el vostre projecte empresarial, la política de producció, la política de màrqueting i vendes i finalment la política de recursos humans. En el procés de planificació i control tindrem en compte tres fases. La primera serà la definició dels programes, és a dir, les especificacions de temps, de llocs i de recursos que necessitareu en el vostre projecte empresarial. Es tracta de definir les activitats previstes a nivell d'operacions, les activitats previstes a nivell de campanya, les activitats previstes a nivell de selecció, contractació, etc. És a dir, les activitats previstes a nivell de producció, les activitats previstes a nivell de màrqueting i vendes i les activitats previstes a nivell de recursos humans. Com a segona fase, el que farem és definir, o el que fareu serà definir pressupostos, és a dir, l'expressió monetària dels programes que heu identificat en la fase prèvia. Per tant, el que tractarem de trobar i definir és el pressupost de producció, el pressupost de màrqueting i vendes i finalment el pressupost de personal. L'última fase serà la fase de control. Per poder portar a terme el control de l'empresa, necessitem definir de forma clara quins són els factors claus d'èxit de la vostra empresa i després identificar quins són els indicadors de mesura de cadascun d'aquests factors clau d'èxit, és a dir, el que anomenem i el que hem definit teòricament els KPIs. Això ho haureu de fer per tots els processos definits anteriorment, és a dir, per la part de producció, per la part de màrqueting i vendes i finalment per la part de personal. Recordeu que teniu el vídeo en el qual s'explica i especifiquen el que són els factors claus d'èxit i els KPI enllaçat en el corresponent espai de Moodle.